i això s'havia de... Això ja figurava el peri del 93. Després es va dir, es va incloure el percentatge, creix un 5, un 6%, no? Un paria, etc. No? Fixa't, és que... Contingent, gent de l'est, etc. Tu la gent, el cos central, perquè això va al terra, però, això va al terra. Però tu veus, fixa't. I sigui la realitat, aquestes inversions públiques. Entre aquestes és la construcció. Ja. Com s'ha dissenyat i com s'està executant la planificació? Que no, que se presenta. No, porque yo, si únicamente voy a presentar la promoción.